Aquests dos homes se van anar en 1910-1920 i com em diuen que la dona és Francisca, doncs va deixar el tomo 7. Eduardo Puig Escrivà, Eduardo, ja el tinc així. Casat amb Francisca Maria Fuster, doncs és este, vale. I este home va néixer en el carrer de la Creu, a Cullis. Mira, és que estem investigant la gent que se va anar en 1909 a Nova York. I ha trobat jo, dins del registre civil, en la llista que m'han donat, ha trobat que un pare va anar a Nova York. A Nova York, sí. Una expedició, un contrat de 2 anys. I va anar algun familiar més en ell? Sí, pues... El pare del Vicente. Que és el abuelo de Salés. Que vivia de front de casa Samuel, ell. Allí a sa casa. Ell és el que feia les sol·licituds, que sabia una miqueta de... Vale, pues a veure si investiguem tota la gent del poble que se va anar en aquesta època a Nova York. D'acord? Ja ho veurem, ja anirem a visitar-te, eh? Adiós. Vale, gràcies. Adéu.